No va poder ser, ahir no hi va haver remuntada i el Lleida Esportiu va encaixar la primera derrota de la temporada. A Llagostera el futbol no va ser just amb l'equip de Celigrat, que va fer mèrits per guanyar. Un gol al temps de descompte va donar la victòria al conjunt gironí i va deixar els blaus amb mal regust de boca, sobretot pel resultat, ja que a nivell de joc es continuen donant bones sensacions. La derrota no ha minvat gens la moral dels jugadors del Lleida. Es va ser millor que el Llagostera i només la fortuna va impedir la tercera victòria consecutiva. Així ha tornat a la feina l'equip de Toni Celigrat, convençut en la feina que està fent. Los tres partidos hemos sido, creo que, mejores a los rivales. El equipo muestra mucho carácter, ¿no? Ha empezado perdiendo los tres partidos y eso demuestra que el equipo quiere ganar porque, bueno, ha remontado dos partidos complicados y ayer también supo empatar. Con lo cual las sensaciones son buenas. No, está claro que el equipo sigue trabajando, está trabajando como hasta ahora duro todos los días para intentar sacar el partido del domingo adelante. Y bueno, ya se ha visto que hemos salido al campo del Nasti, que hemos ganado aquí en casa, remontando los dos partidos. Y bueno, no por perder en Llagostera el equipo se va a venir abajo, ni mucho menos, ¿no? Llevamos 6 puntos de 9 y yo creo que el equipo está convencido de que está haciendo bien las cosas. Com dius tu, crec que el resultat una mica injust, però bueno, a vegades el futbol ens lleva i altres diumenges ens donarà, que sempre nosaltres com a mínim estem allà, no? Estem allà donant la cara, donant el call i bueno, a vegades pues, per factors X el resultat no és positiu i en aquest cas pues, ahir no ho va ser, no? Una llàstima perquè crec que va fer-ho difícil, que va ser empatar ja al final i encara pues, potser amb una miqueta aquesta ambició d'intentar-ho millor una miqueta més pues, ens van quedar sense premi. A més, no hi ha temps per entretenir-se massa en el partit d'ahir. Aquest dimecres hi ha Copa i la plantilla vol refer-se eliminant el caudal de Mieres. La sort que tenim és aquesta, no? Que no hem d'esperar diumenge que ve, que d'aquí 2 dies pues, ja tenim aquesta revanxa, no? Esportiva i en aquest cas pues, bueno, sobretot eliminar quant abans i aquest dimecres tenim la possibilitat de també pues, borrar el record de l'any passat, que va ser un partit pues, que no es va sortir del tot com esperàvem i no van donar el call com hem de donar i crec que bueno, estem una miqueta en deute també nosaltres mateixos i en l'afició sobretot i dimecres pues, a per totes. L'equip està il·lusionat amb aquesta competició. Hi ha ganes d'arribar lluny i de viure sensacions diferents. Jugar aquí en casa no es otra historia. Jugas en casa, otra competición, una competición bonita, ¿no? Porque bueno, pues si pasas 2 rondas te enfrentas a equipos de Europa y bueno, con muchas ganas ya de que llegue el miércoles y brindar una victòria a l'afició. La Copa modifica aquesta setmana la rutina d'entrenaments. La plantilla no descansarà, però tampoc afrontarà una jornada de doble sessió de treball aquesta setmana. Un gol de rebot als 44 minuts de joc va posar les coses molt difícils a un Lleida que fins aleshores havia estat molt superior al Llagostera. L'equip de Celigrat es va saber adaptar al que requeria el partit i va disposar de bones ocasions per avançar-se al marcador. Amb l'1-0 en contra, a la segona part els blaus, ahir de negre, van prémer l'accelerador i van aconseguir empatar a falta de 2 minuts pel final gràcies a un gol de Jesús Imaz. Quan tot semblava propici perquè es donés la tercera remuntada consecutiva, l'equip estava volcat a l'àrea del Llagostera, va passar el que ja ningú esperava, el gol de la victòria local. Els 2-1 final no feia justícia al que s'havia vist al terreny de joc. Jo estic molt orgullós del que han fet els meus jugadors avui aquí i si hem comès l'errada dels darrers minuts anar a per el partit perquè veiem que érem superiors i que estàvem amb poderio i amb una acció aïllada des de 30 metres un senyor ha fet un gol, doncs bueno, haurà estat per ser molt ambiciosos i anar a per 3 punts en comptes de 1.